El Consell de Mallorca ha retut homenatge a la poetessa i traductora Maria Antònia Salvà. Ha estat el primer acte institucional emmarcat dins l'any Salvà, declarat per la institució insular amb el suport de la Fundació Mallorca Literària. Se commemora el 150 aniversari del seu naixement. Som tantíssimes, musicat per Marga Roger i Joana Brines, ha donat el sus al primer acte institucional de l'any Salvà. Un acte homenatge a Maria Antònia Salvà, la primera poeta moderna en llengua catalana, just coincidint amb el dia de la seva mort, ara fa 62 anys, i amb el 150 aniversari del seu naixement. Celebrem aquest 150 aniversari del naixement d'Anna Maria Antònia Salvà i aprofitam per divulgar la seva figura poètica, la mare de moltes poetes del segle XX i també el seu llegat, la importància que va tenir a l'escola mallorquina. Salvà va deixar un gran llegat de poemes descriptius de la Mallorca rural de finals del segle XIX i principis del XX. Destaca el seu compromís amb la cultura i amb la llengua pròpia, però és, en canvi, una de les figures manco estudiades de l'escola mallorquina. El desig per aquest any Salvà és, per tant, més publicacions, més divulgació, és a dir, posar-la a l'abast de tothom, perquè tothom entengui que és una escriptora que té una importància fonamental en la literatura catalana. El Consell de Mallorca i la Fundació Mallorca Literària organitzen un seguit de rutes literàries i conferències per tal de difondre l'obra de Salvà. Aquests dies, a Llucmajor, lloc on residí l'escriptora durant anys, s'hi pot visitar una exposició. Hi ha poemes, cartes i fins i tot mobles de la cel·la que Maria Antònia tenia al Santuari de Gràcia.